Què tal, amics i amigues? Avui us faig els ous a la mimosa, que era un plat que sabia fer molt bé la meva mare. I a mi m'encantava. Aquest vídeo li vull dedicar a ella. És la primera vegada que els faig, tot sigui dit. El vull dedicar també a en Bernat de Claravall, que és qui fa després tot l'editatge del vídeo, i a la Caral, que és qui grava. També a la Nica, que ja veieu aquí, que està preparada per parlar amb ocells, diuen que parla amb els siamesos, diuen que els siamesos parlen amb ocells, doncs. Doncs sí, sempre està pendent aquí, aviam si veu algun parc, aquí en el parc si veu algun ocell, Molt bé, anem a conèixer, va, els ingredients, els ous a la mimosa. Jo mai sabia què és la mimosa, però vaja. Els ous, el principal ingredient. En posarem 6, 2 per cap. I un de més per fer després adornar tot el que seran els ous. Els ratllarem. Jo us recomano que en poseu més d'un. La meva mare n'hi posava, jo diria que 2 o 3 més, perquè feia una gran... ho adornava molt bé. I aquesta vegada, com que és el primer cop, ho farem amb un, perquè això condeix molt, és un aliment que tipa moltíssim. De moment en posarem un, aquesta vegada. Bé, a part dels ous, la maionesa. Us recomano que la feu vosaltres, la maionesa, si la sabeu fer. Un servidor encara no sap fer la maionesa, per tant, anem al gra i comprem aquesta, que és molt suau i que és super recomanada. Ja m'ha dit l'Olga, que tal Olga, que m'ensenyarà un dia, una bona amiga, a fer la maionesa, doncs la tindrem. La farem. Després, també, el que és molt important, doncs, la tonyina. Aquí tenim tonyina, 2 llaunes per a 3 persones, 2 llaunes. I potser encara ens en sobrarà de tonyina, però val més que en tinguem de més que de menys. I el que és molt important és que se li tregui l'oli. Com ho farem? Doncs ho posarem aquí. Posarem una escorridora, obrirem la tonyina i la posarem aquí perquè marxi l'oli. Un altre dels ingredients són les olives farcides d'anxova, lògicament. Aquestes són molt bones, us les recomano, són de Vilassar de Mar. Tenen molta, molta tradició, són cares, una mica més cares que la espanyola. Però valen la pena, és de la marca Espinaler. Veieu-la, us la recomano. Bé, aquí tenim els ingredients i ara esperarem que bulli l'aigua i quan l'aigua bulli hi posarem els ous durant 10 minuts. Han passat ja els 10 minuts i ara el que farem serà posar els ous amb aigua fresca perquè els refrescarem, perquè si no ens cremarem, perquè esclar, ara els hem de pelar. Llavors el que farem, doncs, és posar-los amb aigua fresca, que es refredin. Els deixarem uns 3 minutets, una cosa així, que es vagin refrescant. Doncs ara que ja els ous estan refredats, què tal, Caral, com estàs? El que farem serà pelar-los. Un dels trucos per anar ràpids és aquest que fa ara la Caral. Va picant aquí. I va pitjant. A baix, sota aigua, no, Caral? Veieu? Va picant sota l'aigua. I va fent. I com podeu veure, n'hi ha que surten amb més destressa que d'altres, El que passa que després, com que es tallen per la meitat, ja no es veu. I aquí ens n'ha sortit un de rana, Un que no surt tan maco, però aquest el farem servir després per a decoració. A veure, Caral, com va això? Ara el que estem fent és anar marcant el contorn, fixem-nos, de l'ou, perquè sigui després més fàcil treure el rovell, perquè el rovell el posarem aquí dins d'aquesta amanidera petita per fer una pasta.
ara el que està fent la Caral, fixem-nos, és aixafar el rovell. Que després posarem, ens servirà això per fer una salsa. Sempre supervisat tot per la Nica. Hola, Nica, què? Tu també em menjaràs una mica, eh? Vinga. Apa. Sentiran ara la tonyina. Farem aquí una superpasta i maionesa, no? Però què fem ara? Que no, primer xafem o posem la maionesa? La maionesa? Una mica, eh? Una mica de maionesa, que donarà una mica de consistència. I fem una superpasta. Bé, hem de dir, aprofitem mentre fem la pasta, que els ous han de ser de corral, sempre que es pugui. Són més bons, són un pèl més cars, però sempre són més d'agrair de cara a la protecció dels animals, del benestar dels animals. Aquí veieu com ens han quedat una mica lletjots, però després ja veureu que quedaran ben dissimulats. Com va la pasta, Caral? Bé. I ara introduïm aquesta pasta en l'ou, a dins del que és la clara, el que ha quedat la clara. Amb tota la destressa que la senyoreta Caral sap fer. I anirem omplint tots els ous que hem fet. Recordeu que ens en quedarà un que el farem servir per decorar pel cim després. Aquí tenim la Nica, com sempre, fent alguna entremaliadura. Oh, és quieta. Hem posat els ous, fixeu-vos com ens han quedat. Uns més bé que altres, però tranquils, que això, com que queda tapat per la maionesa, no es notarà. I ara, esclar, això va al gust del consumidor. A mi m'agrada molt la maionesa, i ja em dic que aquesta maionesa és fineta, i anem de posar-la en pol damunt. De mica en mica ho anirem fent. I ara anem posant una oliva a cada ou. Fixeu-vos com han quedat de maionesa als ous. Això va a gust de la persona. Després els anirem decorant pel damunt. Hi ha gent que pel damunt després hi posa cogombra, o anxoves també. Tothom té la seva recepta. Aquesta és una part de final ja, decorant amb aquell ou que hem fet de més. Primer ratllarem la clara d'aquesta manera. I ara la part del rovell. Mireu que bé que ha quedat. Aquí tenim els ous a la mimosa, el rovell, la clara, no es nota gaire la clara, ratllada. Però bé, ara el truc és el següent, que és, no ho diríeu mai, posar-lo a la nevera. Podem posar uns 10 minutets, 5 minutets, això depèn, perquè aquest plat és sobretot d'estiu. L'estem fent ara a l'hivern, però és d'estiu. Llavors, uns 10 minutets a la nevera i fantàstics. Han passat ja els 10 minuts i traurem els nostres ous a la mimosa. Ben fresquets. I fixeu-vos que macos que han quedat, Sempre acompanyats d'un bon vinagre del Priorat. Us ho recomano.
bueno. Bé, que vagin de gust, espero que us hagi agradat. Saludar l'amiga Caral, que m'ha ajudat, i amb en Bernat, que és qui fa tot el muntatge després. Que disfruteu dels ous a la mimosa, que vagi molt bé. Adéu-siau.